aquesta història que ara us contaré va passar ara fa 6 anys, quan vaig ser pare al desert del Sàhara. Alguna cosa s'havia espatllat en el motor del meu avió. Com que no portava ni mecànic ni passatgers, em vaig disposar a manegar-me jo tot sol, una reparació difícil. Era qüestió de vida o mort. L'aigua per beure no em duraria més de 8 dies. Em trobava a 1000 milles de tota terra habitada. Imagineu, doncs, la meva sorpresa quan de bon matí una veueta tota curiosa em despertà. Thank you.
algun dia viatgeu pel desert de l'Àfrica, no tingueu pressa, us ho prego, espereu. Si un infant ve cap a vosaltres, si riu, si té els cabells d'or, si no contesta quan se li pregunta, prou endevinareu qui és. Aleshores tingueu aquesta bondat. No em deixeu tan trist. Escriviu-me ben de pressa que ha tornat.